M'agradaria parlar de Cuba, que és el tema del dia. Primer de tot, per solidaritzar-me, jo crec que en nom de tots vostès, amb el poble cubà, perquè avui jo crec que s'obre una nova etapa d'apertura, de millor de democratització, de llibertat, a un lloc on hi ha molt d'interessos. El vicepresident mateix hi va anar fa poc a defensar, entre altres coses, interessos d'aquí. Ja té repercussions directes damunt d'això. Cuba, Estados Unidos, una revista de publicació econòmica. Escarrera i Fluixà són els més beneficiados per l'apertura de Cuba, ja avui gràcies a l'acord amb el senyor Obama. Saps què passa? Que això, en termes de poder, fa que les nostres empreses locals siguin més fortes, que aquests que se beneficiaran d'aquest decret que validarem avui siguin més forts a Cuba i aquí. I a mi, el de Cuba, no és que no m'importi, ja dic que tota la solidaritat, però me preocupa aquí, perquè el desequilibri de poder que hi ha entre aquest lobby i qui hauria de fer de contrapès, que són vostès, encara se fa més gros. Moltes gràcies.